benvinguda, com venir tropes i nobles, s'alimenta de coratge i valentia per defensar, a peu de canó si cal, la nostra llibertat. Tu ràbia i pena, sí. Per estones podria ballar embogida, embolcallada amb músiques i rocats, i sentir l'amor en braços del mitjà. propostes de Carles. No vol que hi hagi pactes o submissió. L'arxiduc té voluntat d'ajudar, però se sent impotent davant les negatives del Borbó. Tots plegats saben ben bé a què ens estan abocant. Ens quedem sols, i ben sols davant la imminència. La retirada dels aliats està fent sota la vigilància d'una guarnició catalana. Tota una colla de barri hem anat a escridassar-los i els hem llançat rocs. No gosaven ni mirar-nos. Avergonyits, s'estaven traïdors. He sentit forta. Ens cal recuperar el coratge, la força i la rauxa. No volem sentir ni acceptar cap proposta de l'enemic. Al caure la tarda ens han concentrat al pla de Lluri. No faltava ningú. L'emperadriu al capdavant, com sempre.
Passen els dies, però la seva traïció em rosega les entranyes i em crema dins del pit. No puc entendre-ho. Seguiré els passos d'en Janot. Jo seguiré en aquesta lluita, sento com s'apropa. Queda el pas més dur, però allà estarem, amb fermesa, fins al final. Ferits gemegant de dolor, moribunds amb espectors de mort. Vermell de focs, vermell de coratge, vermell d'esforç, vermell de sang. Avui he vist la cara de la mort i sentia que esquinçar-se una làgrima.
disseny de vestuari, impressionant, la Txell Soler, també, Txell, sisplau, puja, puja. La regidoria de vestuari, que és la Teresa Torra, ha ajudat per tota una sèrie de mares, iaies, amics, amigues que han fet tot el vestuari. No es pot fer res. Per Dolors Petxer. I tot l'enregistrament de l'obra, de tota la música, perquè ens hagi quedat amb aquest so tan magnífic, s'ha fet a Estudi Espai, que és de renombrat, d'una categoria impressionant. Gràcies. I llavors, jo que avui estic animat a tots els ensaires. Anna Costa, Anna Fargas, Anna Serra, Carles Font, Dolors Musats, Eduard Vidales, Jordi Coll, Jordi Sanchís, la Laia Petxer, Lluís de Bobar, Lluís de Promès, Maria Massanyés, Marià Carvajal, Marta Cornet, Mercè Castro, Mònica Oliva, Mònica Redó, Nèlia Rincón, Pol Sánchez, Sílvia Cabernet, Teresa Torres, Valentí Calvet i Valentí Petxer. I no puc acabar sense donar les gràcies al poble de Rajadell, a l'Ajuntament de Rajadell, al seu alcalde que està per allà darrere. Moltes gràcies, esperem que hagin sigut dignes de la vostra acollida. Gràcies.